30 del 6 de 2021. La lluita per una vida lliure de violències és cada dia. Des d'aquest ajuntament es ve treballant els 365 dies de l'any contra aquesta violència des de formes molt diverses. Però el canvi no pot vindre només de les administracions. El canvi ha de ser acompanyat des de la reflexió i la búsqueda de l'origen de les desigualtats. Betty, com noms no coneguts. Maria Soledad Moreno Parra. Katia Carolina. Rocío Cai. Empa i Porta. No oblidem a Carolina Planells, a Maria Àngeles Alonso i a totes les paiportines que dia a dia pateixen o han patit. Estem amb elles i des d'aquest ajuntament continuarem treballant per garantir la seva seguretat i per la igualtat real. Amal, con noms no coneguts. Erika T, 37 anys. Hasla, con noms no coneguts. Oscana, OS. Immaculada, 43 anys, en Roquetes de Mar.